Voldries acompanyar un o un adolescent perquè segueixi estudiant? A Catalunya, un de cada sis alumnes deixa l'institut abans d'acabar els estudis postobligatoris. Abandonar els estudis té costos personals i socials, però amb persones com tu podem canviar aquesta situació. De vegades necessitem algú que ens ajudi a prendre les millors decisions, a més de la nostra família o del professorat. Aquesta persona és una mentora. T'agradaria comprometre't amb un o un adolescent i acompanyar-lo perquè se senti més segur? Pugui desenvolupar les seves capacitats, augmenti les seves aspiracions formatives i estigui més preparat per seguir estudiant? Si ets una persona compromesa que vol millorar la trajectòria d'un alumne i tens una hora i mitja a la setmana per trobar-te amb un o una jove d'entre 14 i 18 anys, aquest és el teu programa. Tu pots augmentar la xarxa de suport i les oportunitats d'un o d'un adolescent perquè continuï estudiant i contribuir a una societat més rica i equitativa. Som més de 300 mentors i mentores que, a tot Catalunya, lluitem contra l'abandonament escolar. Suma't a la xarxa Mentora. Si vols contribuir a que cada cop més alumnat digui «Aquí seguim estudiant», apunta't a mentora.cat. Mentora tu també.